El gegant blau. Un conte de contes en valencià. Hi havia una vegada un gegant gegantíssim que vivia a la terra dels gegants. Vivia a una caseta menuda amb un jardí on plantava pèsols. Tenia molts amics i amigues i es passava el dia divertint-se, nadant al llac, contant acudits o jugant amb vol. Pareixia que tot anava genial per al nostre gegant, veritat? Doncs no. El nostre gegant tenia una preocupació que no el deixava dormir. Tots els gegants de la terra dels gegants eren de color verd i ell era de color blau. No sabia per què. Els seus pares eren verd i la seva germana també. Ni tan sols tenia una miqueta de turquesa, però ell havia eixit blau com la mar. Els seus amics sempre li deien que no s'havia de preocupar, que el seu color el feia encara més especial. Però ell se sentia sol. Volia trobar amics que foren blaus com ell. Un dia va decidir anar a buscar a eixos amics. Els seus amics i la família li van fer una festa gegant de comiat i després ell va marxar a l'aventura. Va caminar 5 dies i 5 nits i va decidir parar a descansar a una cova que va trobar al mig de la muntanya. A la cova tot era fosc. Les parets eren negres, el terra era negre, però de sobte va veure unes boletes grogues que pareixia que flotaven. Ah, però què? Eren els ulls d'uns rats penats que s'havien espantat i havien començat a volar fent cercles, fent molt de rebombori. Quin ensurt pel nostre pobre gegant! Quan es va calmar una mica la cosa, el gegant i els rats penats van començar a riure i es van presentar. Perdona, amic, estàvem dormint i ens has espantat. De perdona res, he sigut jo que he entrat sense cridar. Em presente, sóc el gegant blau i estic de viatge. Vaig buscant més gegants blaus com jo. En coneixeu algun? Ostres, doncs no en coneixem a cap. Però si vols pots quedar-te ací, ho passem molt bé. No ho dubte, però és una mica fosc per a mi. Seguiré buscant. Conec un lloc amb molta llum, va dir el rat penat més vellet. Hauries de seguir cap al nord. Segur que t'encanta. El gegant blau va donar les gràcies pel consell i després de descansar i xerrar una miqueta, es va acomiadar dels seus amics nous i va marxar. Va caminar 5 dies i 5 nits i va arribar a un lloc preciós, blanc i brillant de dalt a baix. Un os, també blanc, es va acostar a saludar-lo. Hola, amic meu. Benvingut al Pol Nord. Puc dir-te que tens un color meravellós? Moltes gràcies, os. Tu eres bastant espectacular també, tan blanc i tan lluent. Com et mantens tan net? Això és un secret que no puc dir-te. Va riure l'os. Què t'ha portat per estes terres? Estic buscant més gegants blaus com jo. En coneixes algun? Doncs no. Els ossos polars són grans com tu i tenim els ulls blaus com tu. No som exactament com tu, però ens encantaria que et quedares amb nosaltres. Moltes gràcies per l'oferiment, però fa una miqueta de fred. M'estic tornant més blau encara. Preferiria un lloc més càlid. T'entenc. Has provat el desert? Només has de caminar cap al sud i potser allà trobes el que busques. Gràcies, os! El gegant va tornar a començar la marxa i va caminar 10 dies i 10 nits fins que va arribar al desert. Sí que era ben bé que feia més calor allà. Una miqueta massa. La seva cantimplora d'aigua estava a punt d'acabar-se i tenia molta set i fam. Quan pensava que ja no podia més, es va trobar un camell, groc com la sorra del desert. El camell el va saludar. Hola, amic! Què fa un gegant tan blau en un lloc tan groc com este? Estic buscant més gegants blaus com jo. N'has vist algun? És la primera vegada que veig algú tan blau i tan magnífic. Estic buscant company de pis. Voldries quedar-te amb mi? Moltes gràcies per l'oferiment, però ací fa massa calor. Crec que continuaré el camí. Crec que potser t'interessaria anar al mar. He sentit que és fresquet i molt blau. Segur que allà trobes el que busques. Però, abans de res, vine a berenar a casa. Tinc te i galetes i et donaran l'energia que necessites. El gegant va agrair el consell i el berenar, sobretot el berenar, perquè eren les galetes més bones que havia menjat mai. Com li van agradar tant, el camell li va preparar un paquetet amb més galetes i aigua pel camí. El gegant va caminar durant 7 dies i 7 nits i per fi va arribar a la mar. Que blava i que gran! Era com ell? Hola, mar! Per fi trobo algú blau i gegant com jo. Podríem ser amics? La mar va esclatar a riure. Gegant com tu? Però si tu eres molt menudet! El gegant es va mirar i va mirar la mar. Ostres,
Era veritat que al costat de la mar no se sentia gens gegant, més bé al contrari. Però escolta, no cal que sigues gegant per a ser amic meu. Entra i jugarem. El gegant es va escabussar dins les aigües i va veure peixos, algues i dofins blaus que pareixien simpatiquíssims. Va pensar que per fi havia trobat el seu lloc. Però només un minut després va notar que li faltava l'aire i que havia d'eixir a respirar. Va tornar a repetir la jugada 4 vegades més i es va adonar que era molt difícil mantenir una conversa o seguir un joc si havia d'estar eixint a la superfície cada minut. Es va tornar a escabussar una vegada més per dir-li a la mar: «Me sap mal, però crec que este no és el meu lloc tampoc. Ha sigut un plaer conèixer». És una llàstima. Ens hauria agradat tindre't amb nosaltres més temps. Però escolta, si vols trobar un lloc blau i gran i sec, podries provar el cel. El cel? Quina bona idea! Però com s'anava al cel? Cap amunt, va dir la mar. No té pèrdua. El gegant va eixir de la mar i va mirar el cel. Sí que era gran i blau, i no tindria problemes per a respirar. Només havia de trobar la manera de Epa! Un globus al terra, i de color blau a més. Si l'infle, podré flotar fins al cel, va pensar. Amb els seus pulmons gegants, va inflar el globus que el va permetre enlairar-se. Va travessar els núvols i va arribar al cel blau. Que blau i que bonic! I quina pau! Quin silenci! I quina pau! I quin silenci! I què passa? Que no n'hi ha ningú per ací? Va esperar un dia i just quan va començar a adonar-se'n de que el cel era un avorriment, una cigonya despistada va xocar amb el globus i el va punxar. Mentre el globus es desinflava i el gegant que ella va sentir: «Ai, perdona! No passa res!», va dir el gegant. «Estava pensant en baixar! Molt bé! Compte amb la caiguda!» I flop! El gegant havia tingut la sort de caure sobre un munt de palla i no s'havia fet ni una miqueta de mal. Quan es va alçar, va veure que estava a una granja i tenia al costat uns porquets molt simpàtics, que eren rosa però estaven marrons, perquè havien estat jugant amb fang. «Hola, porquets, estic buscant més gegants blaus com jo. N'haveu vist algun?» «Gegants no, però ací n'hi ha un gos blau. Es diu Peter. Mira'l, allà ve». «Hola, Peter, encantat de conèixer. Quin color més bonic». Peter va riure. Igualment, col·lega, únics inimitables, eh? «Únics? Tu tampoc tens germans ni germanes blaves?» I cosins i cosines. Sóc l'únic animal blau de la granja i de la regió. «Ostres, i no te sents sol?» Sol per què? Els porquets són rosa, les vaques blanques i negres, els pollets són grocs, les meves germanes són marrons i l'ànec de l'estany que mai aconseguís pillar és verd. I tots som amics i ho passem d'allò més bé, perquè m'hauria de sentir sol. El gegant es va quedar pensant: «Carai, quin gos blau més llest». Realment ell, al país dels gegants, sempre havia tingut amics i amigues quan els necessitava. I quan jugaven a handbol o nadaven junts, donava ben igual si eren verds o blaus. De sobte, va trobar molt a faltar els seus amics gegants i va decidir que era hora de tornar a casa. Va caminar 20 dies i 20 nits i va arribar per fi a la seva caseta preciosa. La seva veïna, la geganta Patrícia, li havia regat les plantes mentre ell no estava i els pèsols ja estaven a punt per ser recollits. Aquella nit va convidar a tots els seus amics a sopar una bona pèsolada per a celebrar que havia tornat. Els va explicar totes les aventures que havia viscut pel camí i els va parlar dels nous amics que havia fet. Els rats penats negres, l'os polar blanc i lluent, el camell groc que cuinava de meravella, la mar blava amb els dofins i els peixos, els porquets de color rosa i, per últim, el gos tan llest de color blau que li havia fet adonar-se'n de que el més important era tindre amics, d'un color o de l'altre o de tots els colors a la vegada. Els va confessar que els havia trobat molt a faltar i tots van brindar molt contents de tindre una altra vegada amb ells al gegant blau i aventurer al que tots estimaven i que, a més, ara tenia tantes històries per explicar. I conte contat, ja s'ha acabat.